El socialista José Illa assegura que el nou equip de govern de l'Ajuntament de Palma prioritzarà les polítiques de rescat a les persones. De fet, Illa ha destacat que una de les mesures urgents a posar en marxa a ciutat és l'erradicació de la pobresa infantil. I des del primer dia prendre decisions per treballar per el que he dit, una de les coses que he dit, per erradicar la pobresa infantil a Palma. Sempre vaig dir que seria la meva primera tasca i començaré des del primer dia en això. A Menorca, la batlessa de Mo, Concha Juanola, ha afirmat que el nou govern d'esquerres d'aquesta ciutat vol recuperar la veu de l'Ajuntament dins l'autoritat portuària i lluitar contra l'exclusió social. Saber quina és la situació real de famílies en situació problemàtica, tot el tema del paper que pot tenir l'Ajuntament com a interlocutor davant els bancs amb el tema de desnonaments. La ciutadella Joana Gomila ha assegurat que aplicarà mesures socials en favor de la gent i que pretén solucionar problemes com el Teatre del Born o Can Saura, al qual es vol donar un ús cultural. Que les famílies en necessitats puguin tenir accés a les escoletes 0-3 anys, que la gent no tingui talls d'aigua ni tall de subministre elèctric. A l'Ajuntament d'Eivissa, el socialista Rafa Ruiz ha assegurat que el més urgent és la neteja de la ciutat i solucionar els problemes de l'emissari de la platja de Talamanca. A més, pretén construir un auditori al solar de l'antiga delegació de govern. I intentarem donar-li un impuls a la cultura de la ciutat amb aquest auditori que sigui de referència a nivell de Silla d'Eivissa i esperem tenir el projecte o l'abans projecte quan abans i poder escometre sobre quan abans. A Formentera, el president del Consell, Jaume Ferrer, ha anunciat que impulsarà dues iniciatives fruit de la demanda ciutadana. Tenim com a prioritat inicial la desdeà a la regulació de fondatges a l'estany d'Espeix. Tenim l'escola de Sant Ferran, que és un projecte bàsic per cobrir tota la demanda que hi pugui haver-hi d'escolarització dels alumnes. La feina tot just ha començat en aquest nou mandat que es caracteritzarà per la pluralitat de la majoria dels equips de govern. El nou mapa polític gira la fesomia de la majoria dels ajuntaments de les illes. Les formacions d'esquerres i regionalistes, ja siguin en majories absolutes o en pactes, en protagonitzen aquests canvis. Dels 66 municipis de Balears, 36 han canviat de govern. Un canvi que ha deixat el color blau, assignat al Partit Popular, reduït a més de la meitat i que ha fet brotar més colors que aniran variant durant la legislatura per mort de les batllies rotatòries. A tot Balears, el PP continua tenint el major nombre de batllies, 16, però només ha mantingut la majoria absoluta, 5 d'elles. El PSOE ha aconseguit investir 13 batlles. Més, la força més embranzida respecte a fa 4 anys té batllia a 11 municipis i el PI a 10. La resta de municipis tenen batlles de formacions alternatives a molt de casos amb pactes i caràcter rotatori. Significatius són els canvis de color als municipis grans i feus del Partit Popular. El Partit Socialista ha aconseguit treure el PP de les batllies de Palma, Calvià i Inca, però ha perdut les dues majories absolutes que tenia fins ara. A Llucmajor, Manacor i Marratxí, la batllia ha passat del PP a Més, i el PI ha tret els populars del govern municipal de Sa Pobla i Alcúdia, del PSOE a Lloseta i a Més d'Artà. Sí que s'han aconseguit majories absolutes de Més a Campanat, Esporles i Mancor de la Vall i acords històrics d'esquerres a Felanitx i Solla. El PP ha conservat majories als Feus de Campos i Santanyí i el PI s'endú govern en majoria a 4 ajuntaments. A Menorca arranca una etapa liderada per forces i coalicions d'esquerres. 4 dels 8 ajuntaments tenen batlle nou. Repeteixen Alaior i Es Castell del PP i Es Migjorn Gran i Es Mercadal del PSIP. El PP ha passat de tenir 6 batllies a tenir-ne 2. Ha perdut les de Maó, Ciutadella, Ferreries i Sant Lluís. PSM Més per Menorca aconsegueix Ciutadella i l'assemblea Ara Maó encapçala l'Ajuntament Maones. A Eivissa, el PP conserva les majories a Santa Eulàlia i a Sant Joan, però canvia la resta del mapa polític. El Partit Socialista ha tingut batllia a Vila i Sant Josep i, per primera vegada, a Sant Antoni. Formentera no canvia de color, amb gent de Formentera que governa, això sí, a majoria.